Des de la Coordinadora Feminista de València manifestem la nostra condemna pels assassinats masclistes que eleva a 963 dones assassinades entre 2004 i 2017. Al present any 2017 ja han estat assassinades 24 dones i 2 xiquetes i un xiquet. 4 més estan en investigació. Però és necessari recordar no sols a les 963 dones assassinades, també la resta de dones agredides, insultades, humiliades i assetjades, les que viuen una mort silenciosa cada dia a les seues cases i en les seues vides. Són les dones que sofreixen qualsevol tipus de violència física, psicològica, econòmica o sexual, violències que s'exerceixen contra la dona pel simple fet de ser-ho. Les violències masclistes representen una greu i sistemàtica vulneració dels drets humans de més de la meitat de la població. La violència contra les dones és un fet estructural d'un sistema heteropatriarcal i capitalista, basat en la desigualtat entre dones i homes, que utilitza les violències masclistes com a eina de sosteniment i que està present en el conscient i en l'inconscient col·lectius. Les violències masclistes es manifesten no només contra les dones, també recauen en totes aquelles persones que expressen lliurement una orientació sexual, una identitat de gènere i una expressió de gènere diferent a l'exposat per l'heteropatriarcat. Les retallades sistemàtiques en tots els recursos, i més concretament en els recursos especialitzats envers les dones, tenen un impacte de gènere brutal per a la precarització i vulnerabilitat que pateixen les dones. La llei contra la violència de gènere o violència masclista no està del tot clarificada ni completament desenvolupada. S'hi troben freqüents buits legals i ambigüitats. Aquest fet dona lloc a la mancança d'una bona regulació de la llei i de la posada en pràctica de mesures efectives a prendre quan hi ha una denúncia per maltractament, així com el no reconeixement de les víctimes en tots els delictes de violència masclista. Tanmateix, no hi ha el reforçament d'una dotació pressupostària estatal suficient i una distribució organitzada dels recursos necessaris que permeta que les mesures vigents siguin útils i es facin realitat. El sistema judicial reprodueix les estructures patriarcals afavorint la desprotecció de la dona i la dels fills o filles, invisibilitzant i minimitzant les violències viscudes. Es manté la violència masclista no reconeixent el maltractament cap a la dona i oposant obstacles a l'aplicació mateixa de la llei, no reforçant o incentivant la denúncia de la dona, així com la necessitat d'excessives proves explícites en cas d'agressions molt greus per l'inici de l'aplicació de mesures o procediments legals. Denunciem, per tant, una evident falta d'acció política. Així mateix, exigim la retirada immediata de l'ordre que configura la xarxa pública d'atenció social integral a les víctimes de violència de gènere de la Comunitat Valenciana, perquè per a la seva elaboració no s'ha comptat amb les dones que han patit violència, ni amb els col·lectius feministes, ni amb les professionals de la xarxa d'atenció social. Pel que fa a l'àmbit educatiu, és fonamental la formació de professionals en aquesta problemàtica social i la creació d'un sistema basat en l'educació per a la igualtat, capaç de formar persones amb valors de respecte i acceptació de la diferència. Una coeducació per a l'erradicació dels rols i estereotips sexistes. Erradicar la violència masclista és responsabilitat de totes i tots per construir una societat conscienciada i educada en aquest tipus de violència cap a la dona. Una societat que siga capaç de previndre, identificar i fer front a la violència masclista. És per això que estem així els primers dimecres de mes i és per això que hem de continuar tots i cadascun dels dies de l'any denunciant i condemnant qualsevol tipus de violència que exerceixi sobre les dones. La mobilització de les dones, la nostra força i unió i la sororitat com a arma poden canviar la legislació, tal com han demostrat les 8 dones de l'associació Veu la Llum que han estat un mes en vaga de fam per a combatre un sistema que ens invisibilitza i que ens mata. Però per a la construcció d'una societat digna i lliure de violències cal reconèixer que el moviment feminista és la clau de la transformació cultural i social. Són milions de dones sostenint la vida i intentant construir relacions lliures de violència. Seguim i seguirem denunciant i recordant que la violència és responsabilitat de qui l'exerceix, no de qui la pateix. Però la violència masclista constitueix un drama que no és privat, que és públic i s'encarna en el més profund de la nostra societat. Per això diem alt i clar que la lluita contra la violència masclista és qüestió de totes i tots. Ens volem vives i lliures.
A continuació anem a fer un minut de soroll.